Ha arribat el moment avui, aquesta mateixa nit, quan la boira ho embolcallava tot. He baixat per les escales de casa que cruixien a cada pas que he fet i he sortit al carrer, fins que he arribat, amb els peus plens de ferides, al lloc on havia d'arribar. I allà, al mig, a l'habitació, hi he trobat un bressol de fusta, de color verd, vell i despintat. Hi havia un llibre de contes per nens. Les pàgines esgrogueïdes pels anys mostraven dibuixos d'animals de totes mides i colors, però al final, a l'última plana, hi havia dibuixada una noia. He sentit una força interior molt gran que m'ha empès a agafar el llibre. I ara miro aquest dibuix, tot tacat de sang. Davant aquesta foguera, les mans em couen. Tots els rellotges del poble, alhora, fan tic-tac, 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 tic-tac. La meva mà em pesa per una força estranya. Llença el dibuix dins la foguera.